Avui anem a fer un cim molt especial. Bueno, molt especial per mi, perquè tinc moltes ganes de fer-lo, em fa molta il·lu i res, a veure com se'ls dona. Esperem que la pluja no hagi fet molt malbé el terra i estigui bé. Anem a pujar a la Gallina Pelada. Que guai, em fa molta il·lu. Davant del Pedraforca, així que tindrem sempre vistes del massís del Pedraforca. Majestuós, impressionant. Bueno, va, anem a començar perquè ens queda tot el camí per davant, així que vinga, fins ara. Pel torrent d'Encissà, per la Fontfreda. El terra està bastant mullat per les pluges que hi ha hagut i les pedres, bueno, evidentment relliscaven una miqueta, però res, tot genial. I hem arribat a la planúria, ha costat una miqueta, bastant pendent, però bé, molt bé. Estem al refugi, estem aquí rodejats de vaques, que és el que m'agrada, és molt divertit, i res, anem a continuar el camí, que ens queda 1 quilòmetre fins al cim. Així que, vinga va, continuem. Arribar aquí el camí molt fàcil, bastant planer i res, molt xulo. Com veieu, no tinc res de visibilitat, hi ha un núvol que ho tapa tot i no es veu res. Així que ens hem de donar pressa per baixar perquè no volem que tinguem problemes. Apa, vinga, fins ara! A la fi del torrent de la Llobatera. Hem baixat per aquesta banda per fer-la circular, ja que abans havíem pujat pel torrent de l'Encissà i res, hem arribat al pal que ens indica que a la meva esquerra se'n va cap al refugi i cap a la meva dreta vas directe a la Creu de Ferro. La baixada ha estat una mica complicada perquè és molt pendent, tot de pedra, i la pedra està mullada. Llavors rellisca una miqueta, però genial! Ja estem a punt d'arribar al cotxe. Així que ens veiem ara! I ja tenim l'altre cim, la Gallina Pelada. La pujada ha sigut genial, molta pendent. El problema d'avui és que la pluja ha destrossat el terreny i està molt mullat, molt humit, molt de fang, pedra mullada, però res, genial. Hem trobat les vaques pel camí, bueno, aquestes cosetes que fan elles, les seves coses pel terra, i res, i després ens hem anat a la Creu del Ferro. I d'allà hem baixat pel torrent de la Llobatera. Aviam, com us he dit abans, bastant malament, perquè és tot inclinat, molta pedra mullada
i molt de fang, amb la qual hem tingut que anar molt poquet a poquet i hem trigat més de lo previst. Hem trobat algunes pedres verticals i llises, mullades, hem tingut allà que sentar-se al terra i fer una miqueta de tobogan per no arriscar. Quan hem arribat al cotxe ens hem trobat els de la FEC, que ho estaven tot preparant i ens han tingut que treure la tanca que han posat per poder treure el cotxe, perquè estan preparant-se per pujar demà al cim de la Gallina Pelada en honor al Cim per la Llibertat, i aquest en concret és de l'Anna Gabriel. I res, tot genial, vull dir, molt amables, tenen allà les seves tabletes, faran el seu sopar, hem trobat un camió de bombers, entenem que és per vigilar la muntanya, que no passi res i aquestes coses, perquè faran foc, faran sopar, i res, tot genial, així és que ja tenim un altre cim, i res, ens veiem a la propera, bye bye, fins al proper Cimo Ruta!